Hola i benvinguts a un nou vídeo sobre genealogia. Avui parlarem d'una qüestió bàsica que sorgeix a l'inici de la nostra investigació, i aquesta no és altra que com gestionar tota la informació que tenim relativa als nostres ancestres. Una investigació genealògica no tracta només de recollir noms i cognoms, sinó que a més inclourem dates i llocs i oficis i tota aquella informació que puguem recollir. Però realment cal fer servir un programa informàtic? Bé, a mesura que la nostra investigació avança, és a dir, a mesura que retrocedim en el temps, el nombre d'avantpassats augmenta i creix de forma exponencial. No, això no és un exponencial. Això tampoc és un exponencial. Un exponencial és això d'aquí. En una exponencial com aquesta, a cada generació el nombre d'avantpassats es duplica. És a dir, tenim 2 pares, 4 avis, 8 besavis, 16 rebesavis, etc. En el meu cas, si retrocedeixo fins a principi del segle XIX, em trobo a la 7a generació, que està conformada per 64 individus. Però a aquests hi hem de sumar els de les 6 generacions anteriors, és a dir, els seus descendents fins als nostres dies. En total sumen més de 120 avantpassats. Si retrocedim 3 generacions més i ens plantem a principis del segle XVIII, el nombre total d'avantpassats serà més de 1.000, almenys sobre el paper. I si a més fóssim capaços de retrocedir 300 anys en totes les branques, ens trobaríem amb una xifra superior al 1.000.000 d'avantpassats. A veure, és molt difícil remuntar fins al segle XV en una sola branca. Ja no diguem en totes les branques, és una tasca realment impossible, però és una manera de veure que el nombre d'avantpassats pot arribar a ser molt elevat. També és cert que ens trobaríem que moltes d'aquestes branques s'entrellacen i molts d'aquests avantpassats es repeteixen diverses vegades. És el que s'anomena implexió, però ja en parlarem en un altre moment. Per si això no fos prou, és possible que la nostra investigació no es limiti als nostres avantpassats directes, sinó que a més hi vulguem incloure tots els altres germans d'aquests avantpassats, i els seus fills i potser els seus nets. De fet, sempre que sigui possible, és recomanable estendre aquestes branques col·laterals almenys un parell de generacions. En qualsevol cas, estem parlant d'un nombre molt elevat de persones. I, evidentment, això suposa gestionar un munt d'informació. I sí, hi ha gent que fa servir paper i bolígraf amb aquest propòsit, però fer servir una llibreta requereix tenir molta memòria per tal de saber on tens la informació relativa a cadascun d'aquests avantpassats i poder-la trobar al moment de reprendre una línia d'investigació. En cas contrari, hauríem de desenvolupar un mètode, per exemple un índex, que ens permetés trobar aquesta informació quan la requerim. Podríem, per exemple, tenir una llista de cognoms i, per ordre alfabètic, trobar-los. El problema és que a vegades els cognoms canvia la seva grafia i no sempre és senzill. En el seu manual de genealogia, l'Armand de Fluvià parla d'un sistema de fitxes que permeten organitzar i gestionar aquest tipus d'informació. I si bé jo no el faig servir en aquest propòsit, algunes d'aquestes idees les he fet servir per gestionar documents en paper, com per exemple certificats de naixement i de defunció que pugui demanar en el registre civil. En qualsevol cas, una llibreta o un sistema de gestió d'aquesta informació té la seva versió en digital. Amb un document de text, un full de càlcul, podem abocar-hi tota aquella informació que anem trobant. I no només això, també podem dibuixar-hi arbres, gràfics, editar la informació i fer servir l'eina de cerca per trobar aquell avantpassat que ens interessa. Amb una base de dades tindrem, per exemple, un sistema de fitxes on cada individu té una sèrie de camps, com per exemple el nom, la data o el lloc de naixement o de defunció, i a més els podrem relacionar entre ells. Però evidentment no he fet aquest vídeo ni per parlar de llibretes ni per parlar de programes d'ofimàtica. Això no treu que tinguin el seu lloc, gairebé insubstituïble, en la investigació genealògica, però d'això també en parlarem en una altra ocasió. Per tal de poder organitzar tot aquest volum d'informació, existeix al mercat un gran ventall de programes informàtics especialment dissenyats per gestionar, representar i compartir la informació genealògica, cadascun d'ells amb les seves característiques i les seves limitacions. Siguin quins siguin els punts forts i els punts febles, un programa de genealogia ha de permetre introduir la informació bàsica relativa a cadascun dels individus, és a dir, el nom, sexe, data i lloc de naixement i de defunció, i també poder-los relacionar entre ells, ja sigui vincles entre pares i fills o bé relacions conjugals. El fet que existeixi una gran varietat de programes de genealogia, cadascun d'ells desenvolupat per diferents organitzacions o empreses, fa que cadascun d'aquests sistemes tingui el seu propi llenguatge, la seva pròpia manera de treballar i que per tant sigui molt difícil la comunicació entre programes. Per exemple, el meu cas, vaig començar la meva investigació amb un programa determinat. A mesura que avançava i adquiria experiència,
veia que aquell programa o bé se'm feia petit o no em feia el pes, per diferents motius. Però a la meva investigació ja hi constaven 30 o 40 persones que vaig haver de tornar a introduir en el nou programa. Si en comptes de 30 haguessin estat 100 o 200, tota aquesta migració m'hagués costat moltíssim més temps i amb molt més risc de deixar-me informació pel camí. Un altre exemple. Un company i jo hem descobert que tenim un avantpassat en comú o una parella d'avantpassats. Jo he fet recerca sobre aquella branca i li vull passar tota la informació relativa a aquella família, és a dir, els nostres avantpassats comuns i tots els seus avantpassats, perquè també ho són, però també totes les línies descendents, totes les branques col·laterals. Si fem servir dos programes diferents, ell no podrà integrar a la seva base de dades tota aquella informació que jo li pugui passar. I tornem al mateix. Si es tracta de 10 o 12 individus, cap problema. Però si es tracta de mig centenar de persones, doncs és molta informació. Per aquest motiu, cap a la dècada dels 90 del segle passat, l'Església de Jesucrist dels Sants dels darrers dies, és a dir, els mormons, van desenvolupar el sistema GEDCOM. Per les seves creences, els mormons tenen un gran interès en la genealogia i han fet grans aportacions en aquest camp. El GEDCOM és un exemple, però també podríem parlar de Family Search. Ja en parlarem en una altra ocasió. Tornem al sistema GEDCOM. GEDCOM és l'acrònim de Genealogical Data Communication, és a dir, comunicació de dades genealògiques, i és un format de fitxer que, com deia, permet l'intercanvi d'informació entre diferents plataformes. Així doncs, d'ençà de la seva publicació, la capacitat de llegir o exportar fitxers GEDCOM és una de les funcions bàsiques de qualsevol programa de genealogia mínimament decent. Més enllà d'aquestes funcions bàsiques que dèiem, cada programa de genealogia tindrà característiques més o menys desenvolupades. Per exemple, hi ha programes que permeten calcular de quina manera estan emparentats dues persones que estan en aquella base de dades, encara que la relació no sigui evident. És a dir, per exemple, aquestes dues persones són cosins en 6è grau i aquest és el seu avantpassat comú. O extreure'n dades estadístiques. Per exemple, la mitjana d'edat en tenir el primer fill, el nombre de fills, l'esperança de vida, o d'altres que tenen la part gràfica molt desenvolupada i permeten generar arbres i esquemes amb una gran qualitat visual. Poder incloure fotografies i documents és una de les característiques també habituals en aquest tipus de programes. Evidentment no enumeraré tots els programes que existeixen al mercat. La llista seria llarguíssima i a més la majoria estan pensats per un públic anglosaxó. Pensem que als Estats Units la genealogia és la segona afició més popular i per tant no ens ha d'estranyar que s'hagin desenvolupat una multitud de programes atenent a les seves necessitats i evidentment estan en anglès. El que sí que vull fer és esmentar els programes que s'han fet pensant en els aficionats de casa nostra. Alguns han estat traduïts per l'empresa, la comunitat o l'organització que els ha desenvolupat, mentre que d'altres directament s'han pensat des d'aquí. Us deixo a la descripció del vídeo l'enllaç a tots ells per si us els voleu descarregar. El primer programa que vaig fer servir va ser el Family Tree Builder, que és l'editor d'escriptori de MyHeritage. MyHeritage és una empresa que ofereix un servei de genealogia online per tal d'elaborar el teu arbre genealògic i té la seva versió per escriptori. Entre els altres serveis que ofereix aquesta empresa destaca Smart Match, que permet comparar el nostre arbre amb el dels altres usuaris i trobar coincidències. A més, permet elaborar arbres i gràfics genealògics bastant aconseguits i gestionar anàlisis d'ADN. El Family Tree Builder permet treballar des del propi escriptori i sincronitzar amb el compte de MyHeritage online, de manera que podem treballar des de diferents ordinadors. És semigratuït en el sentit que té una versió de prova fins a 250 individus. A partir d'aquí hi ha diferents modalitats premium que permeten augmentar aquest nombre i a més ofereixen altres serveis. Un altre programa és el GDS i és un programa desenvolupat des de 1988 per l'empresa Marshall System, però que el nom no us enganyi perquè aquest programa ha estat desenvolupat des de Barcelona. Tot i tenir un aspecte d'un programa de fa 20 anys, no ho dic jo, ho diu la pròpia pàgina web, el GDS té una àmplia gamma d'eines per treballar amb la base de dades i extreure'n informació. Aquestes eines són fruit de les aportacions que han fet els usuaris i que el seu autor, en Joaquim Casals, ha anat implementant al llarg dels anys. I per això és el programa que faig servir actualment. Una de les peculiaritats del GDS és que permet introduir els cognoms amb el sistema de doble cognom de forma nativa. Potser és l'únic. També permet fer-ho amb el sistema anglosaxó, però això ho fan tots. El GDS té una versió de prova que permet introduir fins a 50 persones a la base de dades. Després caldrà adquirir una llicència que es paga una única vegada i que permet introduir un nombre il·limitat de persones.
Mentre estava preparant aquest vídeo ha sortit un canal sobre el GDS, on el mateix autor hi explica com fer-lo servir. Us en deixo l'enllaç a la descripció. Malauradament, pels usuaris de Mac OS i Linux, aquests dos programes només estan disponibles per Windows. Però no tots són males notícies. Existeixen almenys dos programes més que compten amb la seva versió en català. Són el Grams i Ancestris. Els dos són programari lliure, són gratuïts i estan disponibles tant per Windows com per Mac OS com per Linux. Lamentablement no he tingut ocasió de provar-los encara i per tant no em puc donar l'opinió. Per tant, si algú els ha fet servir, sisplau que deixi la seva opinió als comentaris. De la mateixa manera, si coneixeu d'altres programes de genealogia en català, sisplau feu-m'ho saber als comentaris. Si us ha agradat el vídeo, feu clic al botó m'agrada d'aquí sota i com sempre us animo a subscriure-us al canal. Fins aviat!